Intentarem fer un gai d'indi que sigui una miqueta menys accidentat, no?, que el de la nostra pel·lícula. I bueno, farem el típic gai d'indi amb els fruits secs, uns licors, una miqueta del brou i la típica salxitxa, no? Doncs nosaltres anem a fer una miqueta diferent, anem a fer una miqueta més divertit. Farem totalment dessossat, començant per lo que seria les petxugues. Farem mig i mig, perquè no ens quedi una peça tan gran, i al qual l'únic que li anirem fent seria treure-li els ossos que ens queden per poder fer el brou. Anirem repelant tot el que podem, trauríem per sota per intentar treure-li els tendons, seria el que ens quedaria més dur, i fent una incisió per sota fins a la part de l'os. Ja tindríem la cuixa ja dessossada, els ossos que guardaríem per fer després el brou, i que ara polirem una miqueta l'excés de greix que té, perquè després no es quedi que tingui molt de greix, se'ns faci una miqueta passat, no? Doncs una vegada que ja tenim el gai d'indi dessossat completament, el que faríem seria rostir una miqueta els ossos d'haver-lo dessossat, amb una miqueta de bressa, una miqueta de brou, que hi tindríem el resultat del brou de gai d'indi. Llavors ara el que faríem seria agafar tots els fruits secs, tant les prunes com els pinyons, una miqueta de rama de vainilla, per fer el que seria la farsa del gai d'indi. Llavors, una miqueta d'oli, començaríem durant una miqueta la salxitxa, seria a poc que es vagi saltejant una miqueta, les orellanes, els albercocs, les prunes, uns quants pinyons. I una vegada que ja el tinguem ben saltejat, el mullaríem amb una miqueta del brou per donar-li una miqueta més de velocitat, perquè no es quedés un farcit molt sec i que serà el complement que ficarem per farcir el gai d'indi. Ja tenim el mig gai d'indi que farem, llavors el que farem serà salar-lo, una miqueta de pebre també, i amb el farciment ficaríem just al mig del gai d'indi, ja l'enrotllaríem i procediríem a lligar-lo. Faríem d'una manera tradicional, sense apretar molt perquè no es perdi molta la forma del que seria el mig gai d'indi, i ja l'acabaríem lligant. Llavors tornaríem a salar una miqueta per fora, i una miqueta de pebre també. Llavors una vegada ja el tenim salat per fora també, ja el tenim completament lligat, anirem per marcar-lo, per poder ficar-lo després, per anar-li tapant tots els poros que tingui el gai d'indi. Aniríem rostint, i podríem afegir els ossos que hem tret abans d'haver-lo dessossat, per fer també després una miqueta més del brou. Ficarem una miqueta d'oli. Tampoc hem d'abusar molt de l'oli per l'excés de greix que tenen els gais d'indi. Llavors el que faríem ara seria ficar-li la pell de la taronja, la pell de la llimona, li fotrem una rameta canyella, una miqueta de vainilla. Tot això li donarà molt més aroma al gai d'indi després, quan seguidament el mullaríem amb una miqueta del martini i una miqueta del Grand Marnier, un licor que també li donarà un bon gust després. Flambejarem una miqueta i deixarem que vagi confitant poquet a poc, agregant-li també una miqueta més del brou. Una vegada ja ho tenim tot ben estofat, ja el tenim glaçejat, el reservaríem amb els ossos, les pells de llimona, la pell de taronja. Llavors guardaríem tot el suc que ens ha deixat de la cocció. Llavors el que farem nosaltres seria agafar-lo, l'envasaríem al buit amb tots els seus ingredients de cara a fer-li una cocció prolongada d'unes 2 horetes i mitja, 3 horetes, a uns 80-85 graus, amb la qual el gai d'indi es courà amb tot el seu suc i totes les herbes que hem ficat. Li fotrem també la vainilla i li agafarem de ficar tot el brou. En cas de no tenir un forn de convecció com a casa, que en moltes cases no en tindríem, també podríem fer amb una olla
una olla a pressió o una cassola, sobretot ben cobert, que vagi a mitja cocció, una cocció prolongada de cara que ens quedés melós, que no el treballéssim molt. Indi amb el resultat final de la cocció, el gall d'indi més el brou, calcularem per després acabar de fer el brou del gall d'indi. Llavors aquí tindríem la peça del gall d'indi, el brou, i el que farem serà picar una miqueta dels fruits secs que teníem abans, l'orellana, picaríem una miqueta de la pansa. Bueno, també es podia fer una miqueta ja més tradicional, amb els fetges també, doncs, o amb una miqueta més d'alguna carn més. Llavors li ficarem la pruna, ficarem el que serien els pinyons i el que farem serà picar la tòfona, però la tòfona la laminarem una miqueta, el que farem serà picar i reservar de cara a ficar just a l'últim moment perquè no ens perdi l'aroma, no? I tots els fruits picats els ficarem amb el brou que ja teníem, que ha sigut del resultat de fer el gall d'indi. El ficarem a coure, que aixequi a coure una miqueta i el deixaríem amb el foc que a poc vagi coent. Llavors ja agafaríem la peça del gall d'indi, procediríem a tallar-li les cordes sense intentar portar-nos res de la pell, res de la carn. Llavors a poc li anem traient tot i ja li trauríem totes les cordes per procedir ja a l'emplatament. Farem 2 medallons, que ens ha quedat tot el farcit a dintre. Llavors faríem un parell de medallons, els emplataríem. Llavors ara el que sí que ja faríem seria per agafar el brou i ficar-li la tòfona, no? És important ficar-li la tòfona al final, per lo que hem dit abans, no? Que no es perdi tota l'aroma de la tòfona, que la tòfona al poder, a l'escalfar-se, ens perdria tota l'aroma, que té la tòfona, que és el que el caracteritza, no? Llavors, bueno, una vegada ja el tinguem, amb el seu brou, ficaríem una miqueta per sobre, que vagi bé de salsa perquè no es quedi molt sec, ¿vale? Aquest és el nostre gall d'indi, espero que ens atrevem a fer-lo a casa, que els hagi agradat la nostra recepta. Bon Nadal a tothom i moltíssimes gràcies. I'm dreaming of a white Christmas. You're just like the one